L'any 2013, l'associació Guixanet recupera el Ball de Moros i Cristians, que s'havia representat a Tàrrega fins a mitjan segle XIX, juntament amb el projecte de l'agrupació Carmelita de Dantes, que l'any 1946 volia comprar 9 cavallets i crear un ball per amenitzar les festes del barri del Carme, però per falta de pressupost només en va poder comprar 2. Tot va començar a Guissona, al taller de l'Agnès Pla, que va construir 8 cavallets, 4 pel bàndol cristià i 4 pel bàndol moro. Blau gris, jo n'hi busco la sortida, on hi entrebanco dia a dia, on hi ballo la dansa del risc. Canvio temps per rialles venc la por. L'Albert Soler va arranjar per a gralla la melodia del Ball de Cavallets de Solsona, recollida pel Gumercindo Pasqual. Així, els grallers de la barra van començar a assajar. La plaça s'omple de colors, camisa avellana, aixecant porrons, i a cada racó un ball de bastons. Quan arriba la festa major, desapareix tot dolor, gegants i capgrossos fent processó. La Sara Bailac va ser l'encarregada d'escriure els versos que explicarien la llegenda de la Mare de Déu de l'Alba en forma de ball parlat. Fins a aquesta fèrtil terra van venir del sud enllà, on només l'àrab es xerra, la llengua de l'Alcorà. Amb la música i els versos a punt, un bon grup de dansaires van començar a assajar el ball, sota les instruccions d'en Tom Ferran. Tapo les flors del balcó pel domàs del ball del drac, mentre guardo la rutina ben lligada dins del sac. L'olor del dia a dia diuen que es va transformant. Mentrestant, les modistes van començar a treballar amb el vestuari i els faldons dels cavallets, el sabater amb les corretges i les perruqueres amb els cabells. Festa major, la plaça s'omple de color, camisa avellana, aixecant porrons, i a cada racó un ball de bastons. Quan arriba la festa major, desapareix tot dolor, gegants i capgrossos fent processó, mentre l'il·lustre rumia el pregó. El 30 d'abril es va presentar amb societat el projecte del Ball de Cavallets Moros i Cristians. Només quedava assajar molt i ultimar detalls. Però no hi ha treva, ningú frena per frenar. La plaça és plena i tot torna. Els assajos es van intensificar les darreres setmanes per tal que tot sortís perfecte el dia de la gran estrena. Va arribar la festa major. El projecte s'havia fet realitat.
on només l'àrab esquerra, la llengua de l'Alcorà. Som gent de pau, som gent bona, som a Targa des d'antic, però ara Sant Eloi ressona al cridar de l'enemic. Ja no es parla de res més arreu del gran califat, car l'alemany s'ha compromès a conquerir la ciutat. I esperarem a Mansalva fins a l'hora de la sort. I de la Verge de l'Alba demanarem el suport. Moltes hores de contesa han passat mentre lluitaven, defensant amb fortalesa les grans terres que habitaven. Ha trencat la batalla, ha tocat la seva fi. Just quan la Verge davalla, hem hagut tots de fugir. Les caves ens han fet fira, passada la mitjanit, però ens ha passat la fatiga en veure el sol al zenit. Després de la gran victòria, una església ha alçat, per guardar la memòria la Verge que ens ha ajudat. Ball de cavallers. Eixida de Festa Major 2000